L'estrany amor de Martha Ivers. Iverstown, 1928. Tanca la porta. Et fan por els trons? No, m'agraden. És una sort, perquè n'hi ha per una bona estona. T'he dut menjar per tu i pel teu gatet. Oh, ho has robat? No, ho he comprat. I si ens enxampen, no et comencis a inventar que ho he robat. Ja estic ficat en un bon embolic. Tu i el teu gat. Vols que me'n torni, Sam? Calla i menja. Sam, em busquen? La teva tia té tots els policies remenant-ho tot. No deixis que em trobin. Sempre m'ho demanes a mi. Per què no tinc ningú més, Sam? El circ se'n va de la ciutat aquest vespre. El tren sortirà directament d'aquí. Quan passi, segueix-me corrent, amb totes les teves forces, i quan t'agafis que sigui amb força. No t'amoïnis per mi. Xxt, calla. Són aquí. Molt bé, nens. Si no teniu ales, no podreu fugir. Va, Marta, anem. No l'atrapareu! No el podreu atrapar! Vigila què fas, noi. Vinga, senyoreta, anem a veure la teva tia. El senyor O'Neill és aquí, senyora. Fes-lo entrar. La senyora Ivers el rebrà ara. Bona tarda, senyora Ivers. Bona tarda. Déu vos guard, senyora Ivers. Tinc bones notícies. La Marta... Què li passa? La policia l'ha trobada. Ja ho sé. Precisament ha estat gràcies a en Walter que l'han trobada. Els ha dit on acostumen a anar ella i aquell noi, en Sam Masterson. Oi, que és veritat? Sí, pare. És un bon noi, el seu fill. Sí que és un bon noi. I molt llest. Si pogués A l'enviaria... una bona escola com ara Harvard. Sí, potser ja li havia dit. Sí, moltes vegades. Lynch, Digui'm, senyora. em porta't el noi a la cuina. Dóna-li una mica de gelat i un tros de pastís, també. Aneu. Dóna les gràcies a la senyora Ivers. Gràcies, senyora Ivers. Ves. S'ha quedat sense alumne, senyor O'Neill. L'enviaré a una escola. Ja sé per què es va oferir a fer de tutor. També sé per què ha fet que en Walter anés a classe amb ella
I per què he volgut viure aquí? Volia una beca per en Walter, per això. Però no faré cap obra benèfica. Tant me fa si en Walter es fa conductor de camions o va a Harvard. Segurament serà més feliç portant un camió. L'esperen, senyoreta. Un moment, senyoreta. Em dic Laurendin. Digui-li a la senyora Ivers que és el nom del policia que l'ha trobat. Ja li diré. Doni'm això, senyoreta. No. Faci'm cas, ja sap què n'opina del gat. El pujaré a la seva habitació. La seva tia l'espera. Acosta't, Marta. Més a prop, Marta. Mira'm els ulls. Em sembla que no et dol gaire. Sí que em dol. Em dol que m'hagin trobat. Tant és el que facis, no penso plorar. És la quarta vegada que proves d'escapar-te. I cada vegada t'han tornat aquí. Tant li fa on vagi, sempre et faran tornar. Tot el món no és teu. Però n'hi ha prou per estar segur que et faran tornar. M'entens molt bé. M'entens molt bé. La teva tia no es mereix el que li fas, Marta. No trobaries gaires dones que fossin tan pacients i amables. Tampoc no hi ha gaires noies tan desagraïdes com tu. Quan entendràs que tot ho faig per tu? Que procuro deslliurar-te de tot el mal que t'envolta, que et vull convertir en un Ivers. Però jo em dic Vin, igual que el meu pare. Et dius Ivers perquè et vaig canviar el cognom. Tant me fa el que hagis fet. Et dius Ivers, com la teva mare abans de fer l'estupidesa de Calla, casar-se ja n'hi ha prou. amb aquell Calla! pobre. Tens la mateixa mala llengua que ell. No permetré que parlis així del meu pare. El teu pare era un treballador qualsevol. El ben més gran que et va fer va ser morir-se. Com pot dir una Quieta, cosa Marta, així? prou, prou! Ja n'hi ha prou, senyor Nil. Ves a la teva habitació i posa't roba neta. Quan hagis acabat de sopar vull parlar amb tu. S'ha fet tard. Vaig a buscar el meu fill. Bona nit. Quedis. Estic amoïnada. Vull parlar amb algú. Sí, senyora Ivers. El Lynch m'ha dit que te'l dugués aquí. M'he pensat que tindria gana i he portat llet. No vol el gat que m'agrada a mi, no vol res del que jo vull. Aquest matí ha vingut un policia. M'ha preguntat si sabia on podies haver anat. El meu pare m'ha dit que tenia l'obligació de contestar. El teu pare. No ha dit res, saps? No facis cas del que digui el meu pare. No els he explicat res. M'he de canviar de roba. Deixo la porta oberta. Ves dient. El meu pare diu que ets una esbojarrada. El meu pare diu que algun dia tot el món serà teu. El meu pare diu que si tinguéssim una mica del que tu tindràs, podria anar a Harvard. Que què? Que podria anar a Harvard! El llum. Què ha passat amb la llum? Se n'ha anat. Em sembla que tota la casa s'ha quedat a les fosques. Hi ha unes belmisserilles a la taula del costat de la paret. Tu encara vas molla. Ja ho faig jo. Vol que pugi a veure si la Marta està bé? La Marta està bé a tot arreu on sigui. Jugui. Em fan por els trons i els llampecs. Tanquen les cortines, em vaig a canviar. Marta!
Si proves de cridar, et trenco el nas. No diré res. Marta! Marta, digue-li que no diré res! Aquí? Sam! Ja t'havia dit que no l'enxamparien. Sam, queda'm. He vingut a dir-te adéu. M'ho he rumiat, Marta. Vol més que et quedis. No m'hi quedaré. L'odio. Es tracta de saber-la conquistar i prou. Jo me'n vaig amb tu. Fes el favor No et d'escoltar. vull escoltar. Es fa tard. Me n'he d'anar. Deixa marxar, Marta. Si el troben aquí, l'enviaran al reformatori. Ho ha dit la senyora Ivers. Primer m'haurien d'atrapar. Molt bé. Si no em vols amb tu, ho faré sola. Ho faré jo tota sola. D'acord? Doncs anem. Primer vull anar a les golfes i he d'agafar un parell de coses. Sam! Què passa? Sam, mira. Se'n va escales avall. Sam, la meva tia. El vaig a buscar. Sam, el tens? L'has agafat, Sam? Afanya't, la que es muntarà si l'atrapa. És morta. Érem a dalt. Hem sentit un soroll i hem baixat. Hem vist un home gros. Ha fugit per aquella porta, ha fugit, ho veu? És oberta. Estava aquí, estirada. Això també era aquí. Ho he agafat. Oi que sí, Walter? És veritat. Ho és, Walter? Sí, pare. És veritat. Deixa-ho a terra. Exactament on era. Val més que pugeu tots dos amunt. Avisaré la policia. No te'n sortiràs. No podràs. Doncs el teu pare em creu. No ho sé, no n'estic segur. Això ho dius tu. I d'en Sam què n'hem de fer? També hi era, ho ha vist? Ell no ho dirà mai. En Sam està espantat, per això ha fugit quan l'has mort. En Sam no dirà res. En Sam té por, ha fugit, jo no m'he quedat. Truquen. És en Sam, és en Sam. Vull parlar amb vosaltres dos. Seieu.
Quan vingui la policia, vull que els digueu el mateix que m'heu dit a mi. M'entens, Marta? Sí, senyor O'Neill. I tu també, Walter? Sí, pare. Pobrissona. Ara t'has quedat tota sola al món. Però tens en Walter i a mi. No t'hi amoïnis, Marta. Sempre serem al teu costat. No et deixarem mai. Gràcies, senyor O'Neill. Iverstown, 1946. Una cursa nova a la fira de la setmana passada. D'entre tots, el Chestnut Cane sembla el favorit actual. Aquest no sap el que diu. El Chestnut Cane és un gos. Fa uns quants anys perdia totes les curses a Tijuana. Benvingut a Iverstown. Qui ho havia de dir? Què et sembla, mariner? Te'n vas d'un lloc quan ets un nen, potser 17 o 18 anys enrere, i tot d'una conduint com si res i sense adonar-te'n vas a parar al poble on vas néixer. Final de trajecte, mariner. On som? Hem xocat. Què ha passat? La carretera ha girat i jo no. Vinga, que l'he de dur a Iverstown perquè l'arreglin. Procuraré pujar amb algú que no s'adormi. Benvingut a Iverstown. Veiem si va de debò. Hi ha algú que me'l pugui arreglar, mestre? Porta-la dins. Ben, tires tu. Molt bé. N'hi van 5. 5? Doncs per mi. Quan el tindrà llest? No li puc dir fins que me'l miri. Torni demà. Puc jugar? No. N'hi van 5 al cert. Polo, va, aposta. Vinga, Joy. N'hi van 4. Tranquil, nano. 4 més. Va, Harry, tira. Aposto 7. que no surten, no ho aconseguiràs mai. Bona nit. Quina sort. Quan em costarà, mestre? Li diré quan haurem acabat. Però escolti'm, jo ho he de saber ara. Doncs porti-la una altra. Benvingut a Iverstown. Interrompim aquest programa de música per comunicar-los una notícia especial per informar sobre la reelecció del fiscal del districte Walter O'Neill. No li fa res deixar-ho posat? Senyores i senyors, ens dol molt haver de comunicar-los que el senyor O'Neill avui no es podrà adreçar al seu públic. El senyor O'Neill de sobte s'ha trobat malament, però tenim el privilegi de comptar entre nosaltres aquest vespre, al nostre estudi, amb la persona més estimada d'Iverstown, la senyora O'Neill, que parlarà pel seu marit. Ciutadans d'Iverstown, els punts d'aquesta elecció són 2. Ja en tinc prou d'animalades. Aquest Walter O'Neill de petit vivia al carrer Sycamore i el seu pare feia de professor? Sí, això mateix. Que el coneix? Sí, ens coneixíem. Era el noiet espantat al carrer Sycamore i ara resulta que va per fiscal. Té possibilitats? De què? En les eleccions. No és qüestió de possibilitats. És una aposta segura, senyor. El tornaran a elegir. Arribarà governador. I ara mateix aposto el que vulgui perquè algun dia es presenti per president. Sí, arribarà allà on es proposi la seva dona. Les dones. En qui es va casar?
Vostè és d'aquí? Ho era. Doncs segur que la coneix. És la neboda de la Ivars. La Marta Ivars? Sí. Es va ben situar quan es va morir la dona vella. Caram, qui ho havia de dir? Qui ho havia de dir amb la Marta Ivars? No ho sé. A mi em fa l'efecte que encara està espantat. Hola, Gallagher. Ei, un moment. Que ens coneixem? I tant. Sóc el nen que va trencar aquella finestra i tu em vas perseguir. Si et vaig perseguir, et devia enxampar. Ara que hi penso, em sembla que sí. Habitacions per senyoretes. Hola. Hola. Que vius aquí? Hi vivia. De qui és aquesta casa? La mestressa és la senyora Bar, però no hi és. I tu l'esperes? He vingut a recollir les meves coses. He estat fora una temporada. Espero un taxi. Jo vivia en aquesta casa fa 17 o 18 anys. Hi vaig néixer. No m'ho crec. Ets més vell. Hi vaig viure uns quants anys més. Me'n donaries un? Tens cerilles? Jo te l'encenc. Tens hora? Sí, 11:45. Caram, s'està fent tard. I he d'agafar un autobús, ens falta. Tens temps. Però si el taxi no arriba de seguida, no. Saps si per aquí viu un tal Masterson? No. I en algun altre lloc del poble? No, sota Rackville. Tu et dius Masterson? Vols dir que has tornat a casa després de 18 anys? Uns 17 o 18. A veure què se n'ha fet de la família. No ben bé. Anava amb el meu cotxe en direcció a l'oest i m'ha fet gràcia, res més. Bona sort. Què penses fer ara? Què vols dir? Amb la teva família? No ho sé. Segurament no res. Potser aniré al jutjat a comprovar les defuncions dels darrers 10 anys. Es pot fer? Sí, em sembla. Bona nit. A la terminal he d'agafar un autobús a 2:15. Ei! M'he pensat que eres tu, Masterson. M'alegro de tornar-te a veure. T'he donat l'última cerilla. Vols que et deixin a algun lloc de camí a l'estació? Si no t'estorbo. Tens els meus mistos. Com te dius? Toni. Antònia. Antònia Maragek. Quin nom, oi, Masterson? Sam. Afanyis. La sortida és a l'altra banda. Encara falten 4 minuts. Hauríem arribat a temps si no m'hagués fet parar. Potser encara hi arribaràs. Ja l'agafaré demà a l'autobús de Rackville. O potser no n'agafaré cap allà. Potser aniré a algun altre lloc. Potser en una altra direcció. Chicago. O més a l'oest.
Hi has estat mai a l'oest? Sí, Doncs jo no. Però algun dia hi aniré. Com és l'oest? gran. I doncs què? Ens en tornem? No hi puc tornar. He d'anar a algun altre lloc. Vols veure res? Sí, m'agradaria. Et convido. D'acord. Massa tard. Vol que li deixi la maleta a la consigna de l'estació? No ho sé. Em sembla que me l'enduré a l'hotel. Si ho vol, ja li portaré jo. És de l'hotel Gable. És el meu. Hi puc venir? És un lloc públic. A veure, digui que en Sam Masterson vol una habitació per aquesta noia. Ja es registrarà quan arribi. Sí, senyor. Gràcies. De res. Quanta classe. Llums blaves, música, de tot. És un cafè? Quan vivia en aquesta ciutat només teníem tavernes. El meu pare s'hi passava la vida. El meu també. Devem ser parents. Jo prendré el mateix que tu. En whisky i alguna cosa més fluixa per fer-lo tirar avall, que sí en dues, sisplau. Serà servit. Has conduït gaire? 1000 quilòmetres des d'aquest matí. I aquesta nit no vas enlloc? No, el meu Stanley Steamer és al garatge, que li fan la cara nova. Porti'ns-en un parell més abans de plegar. Això. Són $2. Pago jo. Gràcies. Brindem perquè trobis els teus pares. A la meva mare no li agradaria pas. I com ho saps després de tants anys? Segurament després de tants anys, tant se l'infum. En parles amb molta sang freda, no trobes? Així és la vida. Éreu molts germans? No, 3. A part de mi, només hi havia els 2 membres necessaris per fer augmentar la població. La mare va marxar quan era petit i el pare deu haver begut tant que ja deu ser mort a hores d'ara. Conec un home que parla com tu, el meu pare. És l'home més fred que hi ha hagut mai a Rockville. Un dia em va pagar. Em va repugnar. És per això que no t'has esforçat gaire per agafar l'autobús de Rockville avui, oi? Estic segura que hauria baixat abans que engegués. M'hauria posat nerviosa només de ser-hi. De tota manera, ara aquest autobús ja és fora. I no n'hi ha cap més fins demà al vespre. Un dia o altre l'hauré d'agafar. Almenys el de Rockville. Però estic tan contenta que haguem fet una copa. Em trobava tan sola que em volia morir. No t'has trobat mai sol. I què se sent? Et sembla que d'un moment a l'altre has d'explotar. Vols saber com hi he arribat? Tanquen. Anem a casa? He triat aquest hotel, el teu hotel, perquè pensava... I em llegiràs l'anunci de l'hotel quan sigui el moment. Molt bonic. Penses que he forçat massa que ens coneguéssim? Potser sí. I penses que no està bé? Potser és aviat per saber-ho. Voldria saber què penses. Em sembla que no ocuparàs gaire lloc al meu Stanley Steamer. Potser tens raó. Amb això en tindràs prou fins que arribem a la costa? Corre. Val més que ens aturem. Et faré una pregunta. No trobes que aquest noi fa cara d'espantat? Sembla a punt de posar-se a plorar. Deixem-lo estar. Sí.
El senyor O'Neill és a casa. No, senyor, que jo sàpiga no. Walter. Hola. No diguis res. Dóna'm un cigarret. La meva dama. Demanaré que et pugin cafè. No, gràcies, prendré una altra copa. Walter. Mira, si hem de discutir, vull una altra copa. Si no, no podré respondre ni ser coherent quan hagi de replicar el que em deus voler dir. Has oblidat que aquest vespre havies de parlar? Sí que me'n recordo. És maca, la teva habitació. Feia anys que no hi venia. On eres? M'emborratxava. On? On? Encara sóc el candidat. No t'hi amoïnis, no he fet cap escàndol públic. Te n'adones que algun dia passarà sense remei? Sense remei. És el teu futur, no el meu. Mentida, és el teu. No et sembla que tinc dret a una explicació? Què vols que et digui? No et vull obligar a dir res. M'agradaria que ho fessis, doncs. Molt bé. Quan i on t'has emborratxat? Per què ho has fet? No ho facis, això amb mi. Sóc un sentimental, Marta. M'he començat a vestir i m'he donat que avui feia 4 anys que el meu pare era mort. M'ha semblat un detall de bon fill anar-hi a portar flors a la seva tomba. Però no hi he pogut arribar. He sucumbit a tanta emoció. M'he aturat en un bar a veure per la seva santa memòria. I mentre bevia he pensat que era una llàstima que el meu pare no hagi pogut veure que els seus somnis s'han fet realitat. Els somnis de tota una vida. Els somnis pels que havia lluitat tant. El seu fill, un home famós ara, casat amb una dona bonica i molt, molt rica. Entesos. I ara per què t'has emborratxat? Perquè no em podia posar a parlar davant de la gent. Walter, escolta'm. El que està fet, està fet. Però hi és el pensament. Ho hauràs de suportar sempre. No ho sé, no n'estic segur. Una vida resplendent. El meu pare sempre ho deia. El teu pare tenia raó. No em va tenir mai en res. D'ençà que va trobar la teva tia morta a terra. T'havia dit que no em volia sentir a parlar. D'ençà el dia que va ser amb tu al jutge. Mentre jo sentia el fiscal que em demanava l'estat que condemnés a mort un home per l'assassinat de la senyora Ivers. I el meu pare no va dir res. El vaig mirar, però no va dir res. El teu pare era un home realista. El meu pare, el Celsiga, era un home ambiciós. L'home que van executar era un criminal. A la fi l'haurien penjat per alguna altra cosa. Aquell home era un home i la justícia és la justícia. Les coses són així. No puc posar-me a parlar davant de la gent. Les paraules no em surten de la gola. M'estima més veure. Emborratxar-me. M'he emborratxat. Walter, amor meu, escolta'm. Si tens al cap alguna cosa que no et deixa viure, vull que ho oblidis. Demà Serà com avui. faràs un llarg viatge pel bé de la teva salut. Tu vindràs amb mi. No, jo em quedo. Doncs jo també. Què vols, deixar-ho estar tot? És això el que vols? No m'ho deixaries fer, oi, Marta? Ho vols fer? A mi tant me fa. No paro de fer-me aquesta mateixa pregunta. Si el meu pare fos viu, li podria preguntar. Però, esclar, ja sé què em diria. Em diria, conserva el que tens. I procura que ella s'hi avingui.
Procura que compleixi el tracte, això em diria. Això és el que faig, Walter. Queda una copa. Ara me la prendré. L'ampolla ja és buida. Bona nit, Marta. Digues què he de fer amb el meu amor per tu. Digues, Marta, per què no el deixo córrer tot això? Per què no t'ho passo per la cara? Digue-m'ho tu, Walter. Ja hi som, ni bo ni dolent. Amb bany? Amb bany, sí, i surti d'on s'hagi amagat. Amb bany? N'hi ha la meitat d'habitacions. La meitat en tenen i la meitat no. Aquesta és una manera de veure-ho. L'altra és que de cada dues habitacions una té un lavabo al mig i l'altra no. O bé, si li agrada més, hi ha mig lavabo entre cada dues habitacions. M'ho podria tornar a dir. La meitat de les habitacions tenen lavabo i si dues... Entesos. Ja he fet pujar les maletes per un dels nois, senyor Masterson. Són de la senyoreta Marachek. Les hem fetes dur a nom meu perquè ella encara no tenia habitació. He perdut l'autobús de Rockville. Oh, sí que em sap greu. El noi ha plegat a les 12, s'hauran d'espavilar sols. No puc sortir d'aquí. Gràcies. Bona nit. Som-hi amb els angelets? Bona nit. La 25. La teva és la 25 i la meva la 23. Ara som veïns. Per què has comprat un bitllet per Rockville si no hi volies tornar? No l'he comprat. No he comprat cap bitllet. El tenia, però no l'havia comprat. Et passa res? Dec tenir una mica de fred. Treu-te aquesta roba humida. He començat a omplir la banyera, però afanya't, després em toca a mi. Gràcies. Endavant. Et canvio un llibre per un parell de cigarrets. Si tant te fa el llibre que sigui. Aquest sabó fa moltes pessigolles. El sabó té un no sé què de personal. Gairebé com el raspall de les dents. I jo no en faig servir mai. On és el llibre? Tant te fa el llibre que sigui. Tant de suspens m'aclapara. No és meu. Algú se'l va descuidar a l'habitació. La Bíblia. N'hi ha una a totes les habitacions. A gairebé totes les habitacions d'hotel del món. Ho explica tot en un parell de planes.
Però què en saps tu d'això? No te'n baixis. Et miraré una mica. Quina imatge. Tira'm un llumí. O sigui que demà te'n vas. Sí, a primera hora. Si m'han arreglat el cotxe. No et sap greu? Vull dir que marxi amb tu. No. Tindré companyia. O sigui que et quedaràs a l'oest. Potser sí, potser no. Et tornaràs a trobar sola. Ja m'hi he trobat. Aquesta mateixa nit hauria volgut morir-me. Sí, ja m'ho havies dit. He provat d'explicar-te per què. Saps què? Vaig a dutxar-me. Ahir a la presó. He sortit aquesta nit. Ja t'he dit que demà ens n'anem. T'agradarà. Les promeses del candidat a fiscal, cas que guanyi. Aquella porta. Bon dia, senyor Masterson. No cal que em demostri qui és. L'olor l'ha delatat. No tinc un nas tan gros. A veure... El cap ens ha enviat per fer-li un parell de preguntes. Sergent Masterson. Tant de suspens m'aclapara. Què vols saber? Ha viatjat força. Miri això. Àfrica, Algers i Normandia. Per què no se'l posa a la solapa? Per la mateixa raó que no porta placa. M'agrada l'incògnit. Què més voleu saber? El que volíem saber. Això ens ho explica tot. No cal que ens digui res més. Estimat Sam, he anat a l'estació d'autobusos a cobrar l'import del bitllet. Torno de seguida. Toni.
No li ha passat res, oi? És a la presó per una bona temporada. De què l'acusen? La llibertat provisional. Veiem per quin càrrec? Robatori. Quan ahir la van deixar sortir amb llibertat condicional, la van obligar a tornar a Rockville. L'hem detinguda a la terminal mentre mirava de cobrar el bitllet. Doncs potser volia tornar amb tren? O potser anar-hi caminant? No hi ha cap llei No sobre és això. la raó que ens ha donat Set Ciències. Ah, no? No. Ens ha dit que ja havia trobat feina, que tu n'hi havies donat. I quin mal hi ha en això? Cap si ho pots demostrar. Però creu-me, amic meu, no ho facis. No ens agrada perdre el temps fent de testimonis en cap judici. Però hi anirem. Fins una altra. Ens l'emportem per si et poses tossut. Esperis un moment, oficial. Deixi estar les coses de la noia. Vols venir amb nosaltres, soldat? O'Neill promet netejar la ciutat d'Iverstown. El nen amb cara d'espany. Ara li faràs un gran favor al teu vell amic. Com veus les eleccions aquest matí tan maco? Sempre les veig bé, les eleccions. Mira, reina... senyoreta St. John. St. John. Bobby, Molt més bé. digui'm què voldria. Hi és? Sí, però encara no es pot enfrontar al món. Vols seure? Mira, maca, tinc una mica de pressa. Li podries portar una nota? Quan truqui. Ara. Passa'm les trucades. Endavant. Hi ha un senyor, ha dit que era molt important. Digue-li que no el vull... Un moment. Tant és, ja li diré jo mateix. Sammy Masterson. Caram, en Walter O'Neill. Érem amics de petit, senyoreta. No t'hauria conegut, Sam. Ni jo tampoc, Walter, però vaig veure un retrat teu. Un retrat? Oh, sí, és clar. Que no ens molesti ningú si no és molt important. Sí, senyor Neil. Quant temps feia? Doncs 17 o 18 anys, una cosa així. Sí, molt temps. Érem unes criatures tots tres, te'n recordes? Sí, ho érem tots tres. Gràcies. Com és, Walter? Bonica, m'hi vaig casar. Ja ho sé, trobo que has estat de sort. Suposo que sí. I tu què has fet? He voltat, he vist molt. Suposo que ha estat divertit. A què et dediques? Darrerament o bàsicament? Bàsicament. Al joc. Et refereixes al joc? Sí, és la meva feina. Ja m'agradaria fer-la a mi, aquesta feina. Tota la vida és un joc. És ben clar que uns perden i uns altres guanyen. No cal pas que m'ho expliquis. Bé, Sam, quina conversa amb més poca solta. Vols una copa? No és una mica massa d'hora? Encara no he tingut temps d'esmorzar? Qualsevol hora és bona. M'has convençut, noi. Gràcies. T'agraeixo que m'hagis vingut a veure. No hauria vingut, però he conegut una noia que la podries ajudar. Em sembla que no et cal cap ajuda amb les noies, Sam. És una companya de viatge. És a la presó. Amb quina acusació? No ha complert el requeriment de llibertat. Es diu Toni Marashek. No és fàcil de solucionar, Sam. Tu ho pots fer. Fes-ho. Pel passat, Walter. Pel passat, Sam? Sí. Perdona'm. Arribar la senyora O'Neill. Fes-la esperar.
Normalment passa per aquí, quan va al centre. M'agradaria veure-la. Fes entrar la senyora O'Neill. Sí. Ai, perdona, no sabia que estiguessis ocupat. Hola. Hola, Em dic Masterson. Sam Masterson. em sap greu, John. Sammy Masterson. Oh, hola. Mira, ho tornaré a provar. M'ho hauries d'haver dit. Acaba d'arribar. Caram, t'has fet un noi molt sapat, Sam. Sempre vaig ser dels alts per la meva edat, te'n recordes? Sí que me'n recordo. No et recordes de res més? Ui, i tant. De moltes coses. No ho hauria dit mai que aquella noieta esbojarrada s'havia de tornar tan maca. Et dono les gràcies per la meva dona. Sí, sona ben estrany. El què? Oh, això que diguis la meva dona. I ho és. Oh, no t'enfadis, Walter, vinga. Sempre he recordat la Marta com... Ja saps què vull dir, no et desfas mai dels records de quan eres petit. Quant temps et queda, Sam? Tot depèn del nostre fiscal de districte. Potser seré fora d'aquí a un parell d'hores. Ai, quin greu. La vida és cruel. No vull que em destorbin. Oh, no et preocupis per mi, Walter. Ets un home molt ocupat. Ara me'n vaig. Gràcies. Gràcies per tot. Fins una altra, Marta. No te n'alegres d'haver perdut el tren del circ? No ho sé. On et puc localitzar? Ah, doncs a l'Hotel Gable. I em faràs aquest favor personal, oi, Walter? Ho procuraré. Te'n sortiràs. Esperem que et tornin a elegir. Esperem-ho. Gràcies. Què, ja està fet? Això, la Marta. És segur. Segur del tot. Com van les apostes? En les coses segures no s'hi aposta. No? Veig ben clar que ja deu ser un fet. Un tipus planer, en Sam. Sí. Molt segur d'ell mateix. Sempre ho ha estat. És la primera vegada que et veig una mica insegura. No estava preparada. Jo sí. M'ha sorprès. Sí, és veritat. A mi també. En Sam no dirà res. No oblidaré mai el que vas dir. Penses que no dirà res? Què et fa pensar que no ho dirà? Quan fa que ha arribat? Diu que va arribar ahir al vespre. T'ha explicat alguna cosa? On ha estat? Què ha fet? Em pensava que em preguntaries què volia. Què vol? Per ara, fa l'interessant. En Sam sempre ha estat interessant. Vol que tregui la seva xicota de la presó i prou. La seva xicota. Sí, això és el que m'ha dit. I tu què diries que vol? El que em pugui treure. És un jugador, viu el dia, busca l'ocasió. Em veig un munt en aquest despatx. No has vist mai la mirada d'un xantatgista? No hi tinc experiència amb criminals. Ja n'hi tindràs. Quan en Sam et comenci a posar entrebancs. Deixa la noia. Potser se n'aniran tots dos junts. Et penses que deixaràs escapar la possibilitat de guanyar milions? Hi ha una manera de saber-ho. Deixa lliure la noia. Adéu, senyoreta St. John. Sí, senyor Neil. Vull un informe rutinari d'en Samuel Masterson. Sembla que s'està a l'Hotel Gable. Senyoreta St. John, tanqui la porta. Vull un informe de tots els garatges. Té el cotxe en algun lloc. Quedis. Busqui el seu compte a tots els bancs. Avisi aquell detectiu, en McCarthy, i digui-li que vingui de seguida. Volia fer una mica de cultura mentre m'esperava. La vida de Sant Joan? Pensaves que t'hauries d'esperar tant? Només volia mirar els dibuixos. He trobat el teu missatge quan he arribat a l'hotel. I deia que telefonessis? M'he pensat que no et faria res que vingués. Ja sabia que ho faries. Per què? T'he vist com un home que aposta per qualsevol cosa.
Gairebé. Depèn de les possibilitats. T'agradaria sentir la història de la meva vida? Què t'hi jugues? La meva història per la teva. Doncs hi aposto. A veure, te'n vas anar el 27 de setembre de 1928. Comencem des d'aquí. La data exacta. Com és que te'n recordes tan bé? I per què no? De petit em pensava que era la millor casa del món. L'has canviat de dalt a baix. Tot era tan lleig. La tia l'odiava. Vine, t'ensenyaré què he fet amb la casa. Moltes gràcies. Feia anys que no viatjava. Poc després que la tia es morís, els advocats de l'Estat la volien convertir en una escola, però el senyor Neil... Senyor? No és massa formal per parlar del teu marit? No, em referia al seu pare. El senyor Neil era el meu tutor, te'n recordes? Ah, sí. Morta la tia, ell i en Walter van venir a viure aquí. Que acollidora. És l'habitació d'en Walter. Solemne. Molt solemne. I has viscut en aquesta casa tots aquests anys? Tret dels anys que vaig anar a l'escola, el senyor Neil, el pare d'en Walter, va pensar que valia més que me n'anés una temporada. El senyor O'Neill, el pare d'en Walter, es va fer càrrec de tot, oi? Sí, es va fer càrrec de tot. No ho volies? Parlem d'una altra cosa. De què vols parlar? Tria tu el tema. Aquest és el menjador. És una mica tenebrós. D'acord. Trio en Walter de tema de conversa. Quan t'hi vas casar? Quan o per què? He dit quan. Quan vaig sortir de l'escola. Molt bé. I ara, per què t'hi vas casar? Tria un altre tema. Et toca a tu? Tu. Sóc un llibre obert. Vaig marxar amb el circ, el que te n'havies d'anar tu. Em vaig fer amic dels animals i des d'aleshores he estat feliç gairebé. Gairebé? Sí. Em vaig tornar ambiciós i va ser una sort per mi. No en tenia prou de ser amic dels animals, volia que fossin meus també, i els vaig acabar comprant. El lleó es va posar malalt i ho va encomanar als micos. Es va convertir en una pesada responsabilitat i vaig perdre tots els diners que havia guanyat honradament. Em vaig tornar mig boig i després em vaig fer amic dels homes. I amb ells vaig tenir força èxit. Feia de jugador i els homes són com són. I això ens porta al dia que vaig fer els 21 anys i em vaig convertir en un home, oficialment. Què vas sentir quan et vas convertir en un home? Em va fer l'efecte que ja ho era. Què vas sentir quan et vas convertir en una dona oficialment? Em va fer l'efecte que ja ho era. En aquesta habitació va ser... Te'n recordes, Sam? No ho sé. Aquí no he fet cap canvi. Em sembla que era ahir que vaig entrar per aquella finestra. Aquella nit ens havíem d'escapar junts. Sí que te'n recordes. Sí. I va ser en Walter qui em va obrir. Hi vinc molt sovint, Sam. Les nenes es fan grans, però mai no deixen de jugar a nines. Hi havia tempesta amb trons i llampecs. Els trons em feien por. Doncs per què em vas dir que no al vagó del tren? No volia que ho sabessis. Volia ser com tu, que no tenies por de res. Te'n recordes d'això també, Sam? Sembla que et vas recordant de coses. No ho diguis d'aquesta manera, Sam. No ho dic perquè sí, sinó perquè és cert. Entesos, és cert. Només érem un parell de criatures. Ara ja no ho som. No, Marta, ja no som nens. No hi ha temps per somiar. El que somiava s'ha complert. Eres tu i ets aquí. I en Walter. Sobre en Walter i jo. No m'ho Vull diguis. que ho entenguis. Ho entenc molt bé. Ho he entès quan us he vist junts al seu despatx. He observat com et mirava. Sam, si et quedes a Iverstown... Però no em quedo a Iverstown. Perdona'm. Em sap greu que te n'anessis. Sam, pel temps passat. Sí. I tant, pel temps passat.
Garatge Dempsey. Oh, sí, senyora O'Neill. Senyora de Walter O'Neill? Sí, senyora. Bé, de fet millor per mi. Ja tinc prou feina, jo. No es mereixen. M'alegro de ser-li útil. Això pel teu informe. La senyora O'Neill no vol que aquest home se'n vagi. Encara no. Molt bé, Dutchy, gràcies. Un whisky? Gràcies. No hi ha gran cosa sobre ell a la ciutat. Encara no han arribat els de fora. D'aquí a un parell d'hores rebrà un informe complet. Quina impressió n'ha tret? És un home jugador. S'ha arruïnat moltes vegades, però sempre té alguna carta amagada. La policia ha provat de descobrir d'on treu els diners, però no han pogut. Moltes detencions i cap condemna. Es va lliurar d'un assassinat. Defensa pròpia. I té un historial de guerra important. El cotxe és el garatge Dempsey. He trobat un document que acredita que és seu. Què li ha passat? El radiador trencat. Quan trigaran a arreglar-lo? Què passa? Qui ha fet aquesta trucada en Dempsey? Ho has investigat? Sí, sí que ho he fet. I qui ha estat? La senyora O'Neill. Res més. Sí, senyor Nil? Amb la presó, amb el director del pavelló de dones. Sí? Li passo la trucada amb la presó del comtat, senyor Nil. La senyora Elizabeth Baker al telèfon. Escolti'm, aquella noia de la que hem parlat abans. Sí. Porti-la a les 8. Vull parlar amb ella. Tens hora, amic? Sí, les 8:05. Gràcies. Estic esperant la meva amiga. Surt ara. Escolta, no t'hi havia vist mai per aquí. No, no sóc d'aquí. Això vol dir que no esperes ningú, oi? Ella tampoc és d'aquí. Hauria d'haver sortit fa un parell d'hores. S'ha ficat en un bon embolic, senyoreta. La llei és molt clara pel que fa a la llibertat condicional. És molt clara en tot. Té una condemna de 5 anys. Sí, és això el que em van dir. Ha mentit quan l'han detingut. Ha dit que en Sam Masterson l'havia llogada. M'haurien cregut si els hagués dit la veritat. S'ho van inventar entre tots dos. Ell no hi té res a veure. Li té molta simpatia, oi? No vol que li passi res, esclar. Ho faria ell amb vostè? No deu pas voler complir una condemna de 5 anys, oi? On vol anar a veure? Recordi-ho, 5 anys. I aquesta vegada haurà de complir tots els dies. Però potser no caldrà. Molt bé, parlem-ne clar. Què he de fer? Toni! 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 Què? L'Onil m'ha trucat i m'ha dit que sortiries a les 6. L'Onil? Sí, el fiscal del districte. Ens coneixem. Li he demanat que em fes un favor i ha sortit una mica tard, però ets lliure. Es veu que han perdut uns papers. Em feies estar intranquil. Què tens, nena? Toni. Mira'm, sisplau. Voldria una copa. Ets ben estranya. Te'n pago una dotzena. Taxi! Mira, el que farem serà anar a sopar. Taxi! Gràcies. Espagueti! Té un bon aspecte. Que vagi de gust. Endavant, menja. És que no tinc gana. Tinc un nus a l'estómac. Això t'ajudarà. M'hauria mort si m'hi hagués hagut de quedar.
Oblida't en lleig, fora. Si haguessis estat, m'entendries. T'entenc molt bé. Ahir vaig provar de dir-te perquè em van condemnar. No em vas escoltar. I ara tampoc. Doncs ho has de fer, sisplau. D'acord, si t'has de sentir més bé. Vull estar segura, m'entens? Em van carregar una condemna d'1 a 5 anys de presó. Són molts anys. Una eternitat. Vaig estar-me 3 mesos a la presó abans del judici. Això passa a les millors famílies. Però jo no sóc de bona família. Només sóc la Toni Maragek. D'on vas treure l'abric, Toni? Deia el jutge. Vaig conèixer un home. Em va dir que m'estimava i em va donar l'abric. Una bona història va fer. És cert, no he dit cap mentida. El vaig voler empenyorar per diners. On és aquest home, deia. No ho sé, deia jo. Va desaparèixer, va trucar al 2, es va fer fonedís. Tu no et faràs fonedissa, t'acuso de robatori, condemna d'1 a 5 anys. Com va ser que et donessin llibertat condicional? Era el primer. Ja saps com va això. Sí, i tant. Com un ganivet a l'esquena. Encara tens por? Tranquil·la, ara ja ets lliure. No em trobo gaire bé. Vols que et porti a l'hotel? No, sisplau. Quedem-nos una estona, dona. I bé? Posa l'abric. A què jugues? Posa't l'abric. Però jo... A què jugues? He estat a l'hotel. Un bon muntatge, el vostre. Habitacions dobles, portes interiors i miralls grossos. Què et va prometre quan et va recollir? Vaja, un cal organitzar tant d'enrenou. És la meva dona. Doncs tota per tu. Mentides. I ara marxeu, tots dos. Només vull estar-ne segur. Jo no cal que busquis brega. No cal buscar brega. A mi em sembla que sí. Els espavilats han de prendre la lliçó. Els espavilats han de prendre... T'estimes més aquí o a fora? Fora, ja em va bé. Hi ha un carreró darrere la cuina. Sam. Calla. Quédate aquí. Tot bé, noia? Una bona interpretació. Ara, aquesta. Sí, esclar.
Què li ha passat? No res. M'he maquillat pel Carnestoltes. Vés-te'n, agafarà el pròxim. Ja n'hi ha prou. Plorar no et salvarà de res. Sam, T'ho he de fer dir a cops. potser m'ho mereixo, fes-ho. Per què? Per què? Ahir a la nit al restaurant t'ho vaig dir. Vinga, vés al gra. Abans de sortir em van dur a parlar amb el fiscal. L'O'Neill? Es diu Walter O'Neill? Sí, aquest es diu així. Molt bé, et van dur a la seva oficina. Em van fer moltes preguntes, sobretot de tu, Sobre mi? sobre tu i jo. Em van preguntar si sabia per què havies vingut almenys un parell de vegades. I què més? Em va fer moltes preguntes, no ho sé. Fes memòria. Estava atordida. Els goril·les que em van apallissar també hi eren? Només et volien espantar. L'O'Neill no et vol a la ciutat. Em van dir que si no m'hi venia em tancarien. T'ho va dir l'O'Neill? No, ell no hi era. El senyor O'Neill ja havia marxat. Qui li pot importar? Em van dir que no et farien mal. No gaire. Em van dir que si m'hi venia em deixaria lliure. I si no, que hauria de complir els 5 anys. Em vaig decidir. Endavant, pega'm, Sam, pega'm, m'ho mereixo. L'única cosa que et mereixes és un descans. Tornem al centre. No t'hi volen, Sam, no sé per què, però no Doncs volen m'hi que t'hi estaré estiguis. tant si volen com Potser si no val la pena. Escolta! No m'agrada que em donin ordres. No m'agrada la gent que es dedica a donar ordres. No m'agrada haver de creure a ningú. Mira, et diré què faré. Saps què? Agafa el pròxim autobús que surti i ja ens trobarem on em diguis. Jo vaig on vagis tu. Molt bé. T'ho volia sentir dir. Bon dia, senyor. Vull veure el senyor Neil i no li passarà res. Sí, senyor Masterson. Gairebé no l'he conegut, senyor. Digui-li al seu amo que faci baixar la Marta. Digue-li tu a la Marta, John. Hem de tenir una xerradeta. Qui et sembla que surt primer, tu o jo? Tens molt mal aspecte, Sam. Vols veure? Gràcies. L'informe sobre Sam Masterson. Té, pren això. Et convé. Gràcies. Quin mal aspecte. Per un moment m'he pensat que eres mort. Gairebé. No pensava disparar. No volia esperar per comprovar-ho. Va. Ja he vist això d'aquí mentre estaves inconscient. Jo t'hauria pogut fer un informe més detallat de Sam Masterson. No sabia que el volguessis. Doncs ja ho saps. Que t'ho expliqui la Marta. Què li he d'explicar?
La vida tan agitada d'un tal Sam Masterson i les seves idees sobre la vida i l'amor, en Walter no ho ha entès gaire bé. T'has fet mal? Doncs mira-la ell. Què ha passat? Res. Això li va caure un home davant dels meus nassos. Uns llogats. Què passa, Walter? No confies en els teus policies? Tens raó, Sam. Els vaig llogar jo, aquells homes. Va ser idea meva. Volia espantar-te i que no tornessis per aquí. Un error. Ara digues quina mena de xantatge ens vols fer. Walter. Xantatge? Xantatge, he dit. Quin preu hi poses? Recorda que parles amb dos vells amics. I amb... Quin dels dos he de tractar? Amb mi. Sigues al meu despatx a les 3. Entesos. Potser pagarà la pena per tots. Tant li fa el preu que vulguis posar, Sam, però no ho tornis a intentar. El que va passar ahir a la nit pot tornar a passar. Ves en compte. Ni ho intentis, maco. I això va de debò, Walter. Et mataria. Aguanta la mà sota l'aigua. Ara eixuga-te-la. Això et farà mal. Mal que ve de tu. No et queixis. Sí, sóc un home afortunat. I molt estúpid. Ahir a la tarda em va dir que no volia res, que se n'anava per sempre. Si m'haguessis deixat... No m'agradava el que volies fer. És important ser el fiscal d'una ciutat com aquesta. T'imagines que ets Déu. Ho saps tot, fins als més mínims detalls. Fins i tot les trucades d'un garatge. En Sam se n'anirà avui d'Iverstown. Això és el que diu. Vull que ho diguis tu. Depèn d'ell? No, depèn de tu. Et conec, Marta. Ets l'obra de la seva vida. Tots aquests anys t'he estudiat. Una nena en una gàbia que espera la llibertat. I ara ha arribat en Sam. Saps què em porto de cap? Saps què faré per en Sam? Em sembla que sí. Però no sortirà de tu, sinó de mi. Això sí, no et demano que facis res més. Què ha dit l'O'Neill? Et causarà més problemes? No, el conec bé. És un nen petit i espantat. Un cafè, sisplau. És a la Marta, qui no acabo d'entendre. La Marta? La senyora O'Neill. Els tres ens vam criar junts, ja t'ho havia dit. Gràcies. Preciosa. No entenc per què una noia com ella continua casada amb un tipus a qui no estima. Com ho saps? Ho sé. Em fa l'efecte que l'estimes. N'estaries gelosa? Potser sí. Marxem aquest vespre. Si el cotxe està a punt? I què farem fins a aquella hora? Per què no anem a veure què els va passar als teus pares? Sí. Ara ja sé la data en què vaig marxar, el 27 de setembre del 28. Com és que encara la recordes? Tu no recordaries una data després de tants anys? No, si no hagués passat una cosa terrible. Sí. Beu al cafè, anirem a veure l'arxiu del diari. L'arxiu? Sí, em fa la impressió que hi trobaré els meus pares. En acabat, anirem de compres. Va ser un cas ben estrany. Va durar molts anys. I un bon dia van detenir un home que havia atracat un garatge. Havia treballat a casa dels Ivers. En el judici es va saber que havia estat l'assassí. És el meu cas preferit. Un retrat de l'home. No em fa cara, no troba? Sí, sembla un conill espantat. El vaig seguir durant tot el judici. No va tenir sort. L'O'Neill el va treballar de valent. En Walter O'Neill? Sí, el mateix. Va ser força dramàtic. Era el promès de la neboda de l'assassinada. Va fer una bona feina. El jurat va ser unànime.
I què li va passar a l'home? Oh, el van penjar. Interessant, oi? Solucionar-ho després de tants anys. Aquí hi ha l'informe, se'l pot llegir. Moltes gràcies. Sí? El senyor Masterson que té una cita. Fes-lo entrar, sisplau. Exactament les 3. En punt, entra, Sam. M'hauries d'haver fet esperar. Els executius importants sempre fan esperar. Els bons executius, no? Segur que ets molt bona. Ho soc. És agradable, oi? Aquest ambient de fàbrica. Quan era de la teva tia, no podia ni passar de la porta. Ara m'hi han convidat. No és veritat? Jo t'hi he convidat. T'ho va deixar tot, la teva tia? Era l'únic hereva. No oblidaré mai la cara que feia aquella nit allà a l'escala, amb el seu bastó. No em vull parlar d'això. D'acord, d'acord. Ara tens un aspecte més agradable. Vas net i polit. Sí, segurament deu ser per la colònia que gasto després del bany. Segurament faig més bona olor que tu i en Walter plegats. Què vols? Em sembla que ja tinc el que volia, que ja he trobat la trampa. Per tractar amb tu són necessàries. Així deixes de pensar només en tu. Senzill. Clarament, com ho enfoques? Clarament, la meitat. La meitat de què? Digue-ho tu. Molt bé, Sam. Acosta't. El meu pare treballava aquí de Pau. I el meu també. Quan estava serè. Ara és meva. Has fet les paus. He fet les paus. Quan la vaig heretar hi treballaven 3.000 persones. Ara n'hi ha 30.000. Arribava fins a aquella tanca, ara arriba fins al riu. I això ho he fet jo tota sola. Sense el Walter i sense el seu pare. Jo tota sola. La meitat és força interessant. Series el meu soci. Això és el que vull. Vas marxar d'aquí sense res. Podria tornar a passar. No t'he de donar res si no vull donar-t'ho. Però sí que vols. Ei, Toni! Vine, de pressa! Sí, Sam. Demana el que vulguis. He anat a comprar. El que vulguis és teu. Estàs animat. Sí, força. He begut Què portes? tot un sac d'or. Els daus han anat bé. Toni, tu em portes sort, et duré una cadira d'or. De veritat creus que et porto sort? Sí que ho crec, i aquest és un gran do per un enfeinat. Toni Marechek, un do. Toni Marechek, una bona noia. No te'n vagis, Toni Marechek. Ara sí que he estat de sort. I va ser per pura casualitat. Vas pel carrer i una noia et demana un cigarret. I era la noia que buscaves. Ben curiós. Pura filosofia. M'agrada. Vols saber com és la vida amb mi? Va, explica-m'ho. Ja t'ho he dit. Encara que s'acabi, va de pressa. No has de parlar mai del que no saps, Toni. M'he comprat un conjunt nou, mira. A veure, fem-hi una ullada. 8,95. T'agrada? Amb tu a dins, sí. Hola, Sam. Toni, Sí, Sam. Us he sentit parlar. a tots els hotels avisen de les visites. En aquest hotel tinc alguns privilegis, Sam. És meu. La senyora O'Neill, Toni. Hola. Aquesta és la noia? Em dic Toni. Antònia Marechek. Aquest vestit li queda molt bé. Té el tipus ideal per dur-lo. És una noia molt maca. A les 8 faig una altra desfilada. A la teva habitació o aquí? Toni, Sí, Sam.
A la senyora O'Neill li sap greu haver-t'ho dit. Em sap greu, sí. Entesos, oblidem-ho. Tony, Sí, Sam. surto per qüestió de negocis. Has vingut per això, oi? Sí. De seguida tornaré. No tinc enlloc on anar. Seré aquí. No m'ha agradat, això. Ja m'he disculpat. Ho has dit amb un to molt fred. Si vols que li digui alguna altra cosa. Ja has fet el banquet. Sortim d'aquí. Mai no he estat en una habitació d'hotel com aquesta. I jo massa vegades. És la teva manera de viure. Les cortines, el whisky a la calaixera. Quedem-nos-hi, Sam. No, Ens podem fer portar el sopar. no m'agrada el servei. Com vulguis. Anem. Com és la teva Toni Marashek? Això ho ha demanat ella de tu. Quins plans tens per ella? Oh, és molt independent. No ho crec. Com la vas conèixer? Vivíem a la mateixa casa. A Iverstown? Sí? Quan? Ara. Alguna vegada. Anem a veure alguna cosa, eh? Continuem amb la teva Antònia Marashek. Teniu res més en comú? Oh, taxis, hotels i bíblies. I no ens agraden els mateixos llocs ni la mateixa gent. Sembla un començament molt bo per ara. Quan fa que la coneixes? Des d'abans d'ahir. I a mi, quan fa? No estic segur d'haver-te conegut mai. Què dius? Anem per feina? Sortim d'aquí. Cambrer? Sí, senyor. El compte. Sí, senyor. Whisky amb soda. Gràcies, senyor. Espera, fora. Sam, què passa? Ves. Maco, maco, maco. Torna-li quan es desperti. Digue-li que sempre sóc honest, compenso tothom. T'havia dit que esperessis fora. Ho volia veure. Ja ho has vist. L'hauries volgut matar, oi? Sí, ho hauria fet. És aquí? Sí. M'agrada el teu cotxe. Saps què li va passar a la dona de Lot per mirar enrere? Què? Es va convertir en una estàtua de sal. I què li va passar al Lot? Va poder marxar, no es va girar. Coneixes bé la Bíblia? I tu també, si anessis tant com jo pels hotels. M'hi aficionaré. Va, ara baixem. M'agrada mirar la ciutat des d'aquí dalt. Des d'aquí no sembla ni real, oi? És real. Molt real. Fa néixer una sensació de poder. Si fos teva, ho sentiries. Ivers, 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 Ivers. De vegades, si algú em pregunta com em dic, contesto que Martha Smith. Sento pudor de fum. Anem a fer una ullada. Hi deuen haver vingut alguns nens. Sam, no, deixa que cremi. Quan érem petits també veníem a encendre focs aquí. Sí, Deixa que cremi, Sam. molt bé. Abans crèiem que això era real. I allò no existia. En aquest moment sembles la Martha Smith.
Si no te n'haguessis anat. Et vaig esperar. Et vaig esperar molta estona sota la pluja, però no vas venir. Dóna'm un cigarret, Sam. Si no haguessis marxat de la ciutat, no tenia ningú. Que trist. Què has dit ara, Sam? Res, no he dit res. Quan me'n vaig adonar era massa tard. Massa tard. Una cosa va portar l'altra. A un altre què? No en vull parlar més. No, continua, Marta. T'anirà bé. Un altre què? On era? Una cosa va portar l'altra. Hauria estat tan diferent si t'haguessis quedat. Tu en comptes del Walter. O si m'haguessis aturat. Per què em vas deixar el salt bastó? Sabies que l'odiava molt, per què no em vas aturar? Jo no hi era, Marta. I en acabat em vaig quedar allà. Tu... No hi eres, dius? No hi era. Vaig marxar quan la teva tia va sortir al rebedor. Vaig fugir. Ja m'havia ficat en un embolic prou gros. No vaig veure què va passar. Fins aquest vespre no he sabut això de la teva tia o el d'aquell pobre home al que van penjar. L'home a qui tu i el Walter vau matar. Ajuda'm, ajuda'm. Molt bé, Marta. Digues. D'acord, Sam. Mai no hauria imaginat que es morís tan de pressa. Sempre havia cregut que allà on anés ella fatalment també hi seria jo. Però no va ser així. Esperava tornar-la a veure al meu dormitori. Després em vaig espantar. El coronel i el policia van ser amables i el metge atent amb mi. Es van creure la història que ja havia explicat el pare del Walter. Aquella nit vaig dormir molt bé. Molt tranquil·la. I com vas dormir la nit que van penjar aquell home? Després vaig entendre per què el pare del Walter s'havia cregut la meva història. Es va convertir en el substitut de la meva tia. Ho va fer pel seu fill i a partir d'aquell dia vaig estar lligada als dos. Va ser tan insuportable que volia explicar la veritat. Però expressament m'havia creat tant sentiment de culpabilitat i m'havia pintat d'una manera tan horrible el que em podia passar que em vaig tornar boja de por. Per augmentar-la em va fer prendre part en un altre crim. El meu testimoni va enviar un home innocent a la forca. Per això em va fer casar amb en Walter. Sam, no te'n tornaràs a anar ara. Vull que et quedis amb mi, Sam. He viscut sola en el meu interior. Tenia tantes ganes de tenir algú amb qui pogués viure. Em feia falta un lloc on respirar. Sam, sisplau, queda't amb mi. Bona nit, Marta.
estàs llevada? Toni, Sí, sóc jo, en Sam. Puc entrar? sí, Sam. Et fa res que encengui el llum? Ara no. Dormia. Tinc mal de cap. Com vulguis. T'he de dir una cosa, Toni. Sí, Sam. Toni. Estàs plorant. Plores perquè ho has vist, oi? Eres a la finestra quan hem arribat. Això és precisament el que et volia dir, Toni. La Marta i jo. No m'has de dir res. No hi ha cap lligam. Per això ho volia fer. Veuràs. Va començar fa molt temps i encara no sé com s'acabarà. Què vols que digui? No ho sé. Què vols que faci? No ho sé. Només cal que em diguis la veritat. Com tu quan em van apallissar aquells homes. Estem empatats. Ara m'has vençut. Sento haver-te dit això. Mira, nena. Em sap greu per mi i no per tu. Vols que me'n vagi? Vols anar-te'n? Tu tens la paraula, Sam. L'hotel el pagues tu. No ho diguis, això. Ets aquí perquè volíem estar junts. I ara? No ho sé. No n'estic segur. Escolti, Hotel Gable? Vull parlar amb en Sam Masterson. Penja el telèfon. Hola, Sam, sóc en Walter. Sé que no et destorbo perquè la Marta acaba d'arribar. I bé, què vols? Vull que vinguis aquí. Ara. Ara mateix. Estàs boig, els criats. Els he donat la nit lliure. Estàs borratxo. He hagut de beure molt, però no estic borratxo. Fora una estupidesa demanar-te on has estat? Sí, ho seria. En Sam no se'n va, oi? Pregunta-li quan arribi. M'acabes de contestar. I no tens més preguntes? No. Ara ja sé el que havia de saber. Sam, el superhome. Sam, el nen que anava brut i vivia a l'altra banda. Vaig a canviar-me. No vull que em vegin dues vegades amb el mateix vestit. Endavant. Toni, te'n vas? L'autobús surt d'aquí a una hora. Toni, jo... Estalviem-ho. Val més així. Mira, Sam, vaig tornar aquí amb tu perquè em vas dir que no t'agradava que et donessin ordres. Em vas agradar quan no ho vas dir. Buscaves brega, però valia la pena intentar-ho. I ara... ara què? Sam, l'he vista. Et faran mal. Marxa, Sam. Marxa de la ciutat. Si vols sense mi, però vés-te'n. No puc. Almenys encara no. Et faran falta diners. No, gràcies. No vull deure res. Ja ens veurem. Sí.
Algun dia. On és la Marta? És a dalt, vestint-se per l'ocasió. Anem a dalt. Per què m'has telefonat? És una endevinalla, Sam. Potser em pots ajudar. És una endevinalla que comença a vejam què hem de fer a mi, la Marta i tu. Sona com un poema. Però si hagués de rimar, rimaria amb crim. Està borratxo. Ha estat bevent tota la nit. Dibuixa una línia i passarem per sobre. O planteja'm alguna qüestió, una cosa com... Quin és el meu objectiu a la vida? He provat d'impedir que et truqués. Ets un tipus llest. Tens vista. Tens resposta a tot, oi? Però com ets en els somnis? Ha anat bé que et truqués. Em feia por, Sam. Tenia por de mi. He tingut un somni, Sam, i tu hi eres. En el somni no eres un cadàver de bon veure. Potser no era jo. Hi havia altres homes en altres somnis. Està borratxo. Altres homes? Molts d'altres. És mentida. Pobrissona. Una vida buida. És això el que t'ha explicat? No vull que es quedi aquí. Fes-lo fora. Hi havia homes, Sam. Ara t'has convertit en tots ells. Sam, Explica't. Dius que sóc tots ells alhora? Sí. En Jim Mays, un monitor de Filadèlfia, amb músculs en comptes de cervell i aires de poeta dolent. I també ets un altre que es diu Peter Neyri, que fa pudor de peix i canta. Ets un jugador important, ets en Xivarec, Sam, però volia ser enginyer industrial. I també un home que li va arreglar una roda punxada també que la ciutat li paga un sou d'inspector. I ets molts altres. Però el pitjor és que ets l'únic home que comparteix el secret de l'únic dret que tinc sobre ella. Pregunta-li, Sam, digues, Marta, és veritat això? I què si ho fos? I doncs què esperaves? No es volia casar amb tu. Si tinguessis una mica de decència. Es va casar amb mi perquè era l'única manera de fer-me callar. Això és mentida, el teu pare la va obligar. Quant de temps ho haurà d'estar pagant? Per sempre. Et mereixes perfectament el que et passa. I què em pot passar, Sam? Vols que t'ho digui? Ell ha volgut que et matés. Com va fer que enviés un home innocent a la forca. Ja t'he dit com va anar. Va ser idea del seu No pare. t'ha explicat també què va fer a la comissaria? Com va mirar aquell home sense parpellejar i va dir... Sí, és aquest. És l'home que va entrar a casa aquella nit. És el que va matar la meva tia. Fins i tot el meu pare se li va fer un nus a la gola. El meu pobre difunt, ambiciós i estimat pare va seguir el joc. I jo també. No és veritat. Em creus, oi, Sam? Te'l creus, Sam? Marta, almenys ara digues la veritat. Que t'espantava aquell crim sense resoldre. Explica-li que era una amenaça per a la riquesa que tant havies après a estimar. Jo també n'havia après. Digue-li per què sóc el fiscal del districte. Per què em vas fer penjar aquell home, la veritat, Marta? Ja li he dit! Pare i fill eren igual, ho volíem tot! Res t'he volgut. I tu he donat, jo t'he aconseguit tot el que tens! No és veritat! Estàs boja. T'has trastocat. I jo també. Veus, Sam, que estem a prop l'un de l'altre? No trenquis una família feliç. La cosa està entre tu i jo. I si no faig res i de seguida, seràs tu. No us penseu que estic borratxo. No ho estic. Només n'estic fora. No estic content de mi. Gens. Marta, ajuda. Sisplau. Sam, em creus, oi?
Sam. Fes-ho ara. Allibera'm per sempre. Va caure escales avall, es va obrir el cap i es va morir. Tothom sap que veu molt. Oh, Sam, serà tan fàcil. Pensava que m'estimaves. I jo també ho pensava. Ara m'ho dies. No, només em fas pena. Quan somiava que tornaves. Tota la teva vida ha estat un somni. Em pensava que series el Sam que havia conegut. Marta, estàs malalta. Recorria a tu quan tenia problemes. Tens el cervell malalt, Marta. I m'ajudaves. Tan malalt que no distingeixes entre el que està bé i el que no ho està. Tu també has matat. He vist el teu informe. Per defensar-me. Et trobes bé? Sí. Has caigut per les escales. Ja me'n recordo. I tu m'has dut aquí. Sí. Has tingut la teva oportunitat. És un fil el que separa la vida de la mort. Dius que no distingeixo entre el que està bé i el que no. Què creus que hem de fer, el Walter i jo? Dir la veritat? Sí, crec que sí. I que ens pengin? No us penjaran, si confesseu. Anireu a la presó una temporada. Durant tot el que ens queda de vida. I per què? De què sóc culpable? Què eren aquelles vides? Què era ella? Un ser humà. Una vella mesquina i dolenta que mai no havia fet res per ningú. Mira què he fet amb el que em va deixar. Ho he donat per fer escoles, hospitals i he donat feina a milers de persones. Què era ell? Un altre ser lladre, humà. un borratxo, algú que hauria mort a la misèria. Cap dels dos no tenia dret a la vida. I fa un moment creus que el Walter tampoc. Adéu, Marta. Sam. El Sam se'n va. Sents el que em dic, Walter? Sí, ja t'he sentit. No el podem deixar marxar, oi? La Marta espera que li contestis, Walter. Ens ha fet tanta por que no podíem viure. No pots marxar sabent tantes coses de nosaltres. Us costarà trobar-hi un motiu. Vas entrar a robar diners, em volies atacar i et vaig disparar en defensa pròpia. Tinc el dret a matar en aquest cas, és el que diu la llei, oi, Walter? Ho diu la llei. Oi, Walter? S'ho creuran, Walter. Sóc un home que ha estat detingut. És un cas perfecte, si li proporciones al Walter un testimoni. Vols apostar? Ho sento per vosaltres. Pels dos.
L'estimes. L'odio. Per això no has disparat. He tingut por. Per primera vegada en la meva vida he tingut por. M'ha semblat que no voldries estar-te amb mi. Que em deixaries. No, Marta, no et deixaré. T'estimo. No ploris, Marta. No és culpa teva. No és culpa meva. No, ni meva, ni del meu pare, ni de la teva tia. No és culpa de ningú. Les coses van com van. Com vol la gent. De si ho desitja. De si els costa d'aconseguir. És prop de la tanca. Ja se n'ha anat. Serà la nostra por. No ho serà, Walter, no ho serà. No ho dirà mai, no cal que pateixis. Ja veuràs. Com ara canvien les coses entre nosaltres. Com si mai res no hagués passat. Com si mai res no hagués passat. Fes-me un petó, Marta. Em creus, tu? Ivers. No. Marta Smith. Un cop vaig perdre l'autobús i vaig estar de sort. Volia saber si tornaria a estar de sort. No miris enrere, nena. No miris mai enrere. Te'n recordes de la dona de Lot? La dona de qui? La dona del Sam. La dona del Sam.